Simplement és una moció que demana que allò que tenim que retornar perquè se'ns va ingressar de més en els 2008 i 2009 doncs se doni una solució. Nosaltres pensàvem, i si no ara la interventora m'aclarirà, que a hores d'ara aquest anunci electoral que se va fer a principi d'any de que s'havia arribat a un acord o que se proposava per part del govern d'aquesta devolució del 2008 i 2009, crec que és dels 2 anys, prorratejar en comptes d'en 5 anys en 10, que és el segon punt, que seria ja efectiva, però no sé si s'ha publicat, jo ho vaig mirar aquesta setmana i la interventora m'està dient que no s'ha publicat, i si no recorde mal, ara n'hi haurà que passarem o ens pagaran, ens faran l'ingrés l'Estat, que se fa mensualment, i suposa que ahir estarà descomptat el 2008 i el 2009, en principi, no sé si ja ens han fet l'ingrés o no, però crec que hem de dir que els ajuntaments estem en la situació en què estem, encara que el senyor alcalde ja s'ha encarregat de dir-nos que la nostra no és de les més preocupants, però tampoc crec que siga bollant, que estiguem per a tirar coets, i que estaria molt bé, que realment es condonara aquest deute, es condonara a través de la creació d'un fons de compensació, perquè crec que hem de retornar-ho, però que estaria molt bé que conforme retornara, que n'hi haguera un fons de compensació que te retornara el retorn o te retornara el no ingrés. I aquest seria el primer punt. Recorde que en els pressupostos de 2012 no està contemplada per part de l'equip de govern el retorn de la quantitat del 2009. Això ho aprovarem en els pressupostos, per tant, tenim ahir un dèficit, depèn, de 160.000 euros o si se fan 10 anys de 80.000 euros, i aquest segon punt, que sembla ser que va fer-se realitat, esperem que com a mínim per la via indirecta se faci realitat i que aparega aquest decret transformant o prorratejant en lloc d'en 5 anys en 10 anys. Esperem que el senyor Rajoy, més pront que tard, complisca la seva promesa i que no estaria més que de totes formes ens sumarem tots a una necessitat que beneficia sobretot a l'equip de govern, és a dir, perquè el dels 10 anys va beneficiar a l'equip de govern perquè va tindre que retornar menys, i si se fera realitat el primer punt, i encara estem atents perquè els pressupostos del 2012 encara no s'han aprovat ni presentat, si poguérem realment, com és desig d'aquest alcalde, no tenir que retornar aquests 160.000 euros, és que podrien gestionar ell, i espero que no passa res, perquè a més és una moció molt respectuosa en el sentit que no se condena a ningú, ni al govern anterior ni al govern actual, simplement se diu que tinguin en compte la situació econòmica. Espero que puguem estar tots d'acord en aquest punt important per a les arques. Gràcies. Jo pensava que no anem a tindre necessitat de votar aquesta moció. Estem a favor en el que s'ha dit i també estem, com heu dit moltes vegades, a favor de la proposta o del que ha dit el regidor d'Esquerra Unida, en el sentit que d'una vegada per totes se solucioni el problema del finançament. Jo crec que tots, així ho han dit moltes vegades, ja que s'ha tornat a dir, nosaltres diguem que estem d'acord. Anem a votar en contra per una raó òbvia, perquè els 2 punts entenem que estan resolts. Demana 2 coses. Primera, que se crei un fons de compensació per a tal de no tindre que tornar aquests diners, i la segona, cas de no tornar-se de no tindre aquest fons, que per almenys se dividisca en 10 anys. La segona part és veritat que no està publicada, però ho ha dit molt bé el senyor Emili, és una proposta que està presentada per el Partit Popular en la Federació de Municipis i Províncies, acceptada per la Federació perquè tots estan en aquesta sintonia i per tant està pendent que se publiqui, però crec que l'acord de tots és clar que aquest pagament se faci en 10 anys. Per tant, el segon punt entenem que no està materialitzat en un Real Decret, però està aprovat per tots. I el primer punt entenem que també, perquè en el Real Decret que se publiquen les mesures urgents, que se fa el 30 de desembre, si recorden bé, n'hi ha una mesura que és incrementar l'IRPF, i en el mateix text en el que s'explica la mesura es diu que 3.000 milions d'aquest increment, en base a les regles de càlcul que se fan de transferències dels ingressos de l'Estat als ens locals i autonòmics, que 3.000 milions d'euros d'aquest increment anuals, d'aquest increment de l'IRPF aniran directament destinats a aquestes entitats locals, tant comunitats autònomes com locals. Simplement en un 30% d'aquesta quantitat estaríem parlant de saldar ja
definitivament el deute de l'any 2009 per a aquest Ajuntament. Per tant, entenem que està solucionat, és a dir, que volem més diners, d'acord, però aquest problema que teníem, que era que s'havia calculat d'una manera inadequada pel que fora els ingressos que se li havien donat als ajuntaments i que tenien que tornar-los, aquest fons, almenys en els 2 anys que estarà en vigor aquest increment d'IRPF, va saldar definitivament el compte. Però és que, a més, aquests diners es tindran els ajuntaments per a sanejar altres coses i podran tornar aquest import durant 10 anys, que és el que també s'ha anat en el seu moment. Per tant, nosaltres estaríem d'acord en que aquestes coses són bones per a l'Ajuntament, però entenem que pegar-li voltes a les coses i ara enviar quan ens van a dir que som, nada més tontos, no? Curts, perquè estem demanant el que ja està aprovat i que se va fer. Per tant, estem a favor i anirem a votar en contra. Gràcies. El fet que l'Ajuntament retornara aquesta quantitat no significaria necessàriament l'increment del dèficit de l'Estat, perquè aquesta quantitat o la deu l'Ajuntament o la deu l'administració central, però el dèficit de l'Estat és el dèficit de totes les administracions. El que estem demanant, perquè nosaltres pensem que l'Estat que té més capacitat d'imposició fiscal, el que estem demanant és que l'Estat central assumisca aquesta part del deute i que no es la trasllade a nosaltres. Que a més, això crec que és una cosa que més o menys en els pressupostos, quan no se tingui en compte que n'hi havia que retornar-ho, d'alguna manera implícitament ho assumia l'equip de govern. Jo penso que l'Estat té més marge de maniobra que els ajuntaments. Els ajuntaments estan més a peu de carrer, presten uns serveis directament, en molts casos, als administrats que poden veure's afectats sobre l'increment d'ingressos a partir de l'IRPF. Això és un poc el problema. És que, en última instància, l'increment de l'IRPF el que acabem pagant no és l'Estat, acabem pagant tots els ciutadans. Clar, els diners sempre ixen dels ciutadans. El que es tracta és de demanar a l'Estat que faci aquest esforç, perquè pensa que té més marge de maniobra que nosaltres, que assumisca aquesta part del deute, perquè crec que n'hi ha obres o grans prestacions que poden encara gestionar-se millor i es tractaria en definitiva que no traslladarem el deute als ciutadans. És una moció que no és de tontos, és simplement un toc d'atenció i dir que els ajuntaments estem prestant uns serveis i ens fan falta diners. Crec que això tenim que dir-ho i que no estaria mal que ho diguérem. Moltes gràcies. Doncs passem a votar. Vots a favor? 9 i vots en contra? 11.